Bé, molt bon dia a tothom. Dir que és un plaer poder estar avui aquí en aquestes jornades de Woman. No hi havia estat mai. Disculpar l'alcaldessa, que és la que sempre havia vingut en aquestes jornades. Li hagués agradat avui estar aquí. A tots els que coneixeu l'alcaldessa sabeu el que treballa en pro a la dona, però avui no ha estat possible i per tant vinc jo en el seu lloc i per tant és molt contenta d'estar avui aquí, saludar a totes les dones i homes que ens acompanyen, que també tenim algun senyor com el director del diari de Girona, saludar totes les empresàries, a la universitat, representació de la Universitat de Girona i bé, el que sí que està clar és que hi ha hagut molts anys d'avenços de les dones, clares conquestes que hem fet les dones en el món laboral, i realment ho hem de reconèixer que és així, però encara tenim una bretxa salarial que és un repte pendent arreu del món, com també ho és la manca de les dones en llocs de presa de decisions, en llocs directius, quan anem a consells d'administració, quan anem a juntes directives, a conselleries, malgrat ser la majoria de dones que ens llicenciem a la universitat, a mesura que anem pujant els nivells professionals no veiem dones, anem desapareixent. Així és que moltes de nosaltres ens ha passat això. Moltes vegades a mi mateixa he anat a alguns llocs determinats i ser l'única representant femenina. Per tant, la manca de dones en aquests espais directius també és un repte que hem de tirar endavant i també implica una manca de mirada de gènere que ens ajudarà a prendre mesures en matèria d'igualtat laboral i beneficiosa tant per les dones com per als homes. A ningú se'ls escapa, a més hi ha estudis en els equips mixtes, quan hi ha equips mixtes realment són més efectius que quan són equips només de dones, perquè si només és de dones tampoc són efectius, o només d'homes. Els equips mixtes sí que realment pots arribar més lluny que no pas en aquests equips d'un sol gènere. Per tant, és imprescindible que posem en comú els nostres coneixements, els nostres recursos que hem anat adquirint, compartint, elaborar i actuar plegades tots aquests reptes. Crec que és important l'empoderament, és també en el procés col·lectiu és molt important, és per això que és tan important que ens assessorem, que treballem plegades i que fem xarxa, que ens unim en aquest repte que tenim. Si avancem en aquest empoderament, tant personal com col·lectiu, ens serveix per enfortir la nostra capacitat per participar en el procés de la presa de decisions de la societat i, en definitiva, per transformar aquest món. El reconeixement del dret de les dones i també el seu desenvolupar-se en aquestes polítiques ha passat a ser una qüestió d'igualtat formal, a ser una eina per repensar els drets de la ciutadania. I és per això que crec que en l'àmbit local es requereix canvis de polítiques municipals que ens ajudin a construir aquesta ciutat més democràtica, més equitativa i també més participativa. Una ciutat amb ferms valors republicans. I en aquest moment en què plantem els pilars d'aquesta nova societat que volem, hem de treballar ja, hem de començar a treballar ja des de la cooperació amb totes les empreses, en tots els ens locals, en els plans d'igualtat de les empreses i també de les institucions i en la formació de les persones responsables de recursos humans que han d'obrir aquesta porta de la igualtat, que crec que és molt important treballar en aquest àmbit. No hi ha res que pugui fer tan digne a les persones com poder viure del seu propi treball. A les dones també ens agrada viure del nostre propi treball, fruit del nostre esforç,
les dones som valentes, som trempades, ens agrada treballar i això ho demostrem dia a dia, no només treballant a l'empresa o en el nostre lloc de treball, sinó a casa nostra, i per tant som lluitadores i sense prendre cap altra persona ni cap institució ni nosaltres volem treballar de nosaltres mateixes, no volem dependre de les institucions, de la caritat del que ens vulguin donar, sinó hem de demostrar nosaltres mateixes i empoderar-nos perquè som capaces d'aconseguir aquest repte de la igualtat, que l'hem anat aconseguint però ens falta molt, i per tant jo us encoratjo que siguem en aquesta línia i que estic segura que totes vosaltres que esteu aquí sou capaces del que esteu fent i molt més, i de treballar totes juntes empoderant-nos per aconseguir arribar a aquesta igualtat que és el nostre futur. Moltíssimes gràcies.